Loles Vives, ella és una biòloga, nutricionista, entrenadora personal, periodista, però per sobre de tot és atleta. Així es defineix ella i sí, em sembla perfecta. Correcte. És una gran atleta espanyola, va aconseguir baixar dels 12 segons en 100 metres, va ser la primera. Uh-huh. És campiona del món actualment en velocitat. Amb grans, amb veterans, amb màsters. Amb màster, amb la seva categoria, però crec que és molt, molt, molt de mèrit. I també va ser pionera amb l'entrenament personal a domicili. Va crear una empresa que es dedicava als entrenaments personals a domicili. Avui ens presentarà i ens explicarà la seva trajectòria esportiva, que és el que li vam demanar una mica, que ens expliqués com havia arribat a la seva edat i com veieu també com està. I després també una mica la metodologia a nivell d'entrenament, no? Com ha canviat, si no ha canviat, què fas per mantenir el cos a l'alt nivell. I ens presentarà el llibre de Pacta con el Diablo, que l'ha escrit ella, on ens fa una explicació de les 10 clàusules que no podem perdre per mantenir-nos en forma. I creiem que era molt interessant que una dona en forma avui ens vingués a explicar com es pot fer. Gràcies. Doncs abans que res, moltes gràcies per convidar-me. Estic una mica nerviosa perquè això de fer conferències no és el meu, però com que sóc aquí per parlar de l'única cosa que he fet una mica bé en aquesta vida, que és córrer, però també us dic que mai m'ha servit per arribar gaire lluny, perquè com sabeu sóc especialista en 100 metres i els 200 em fan una mica llargs i només m'arriba per arribar aquí al cap del carrer, però també us puc dir que poques dones hi ha al món que puguin presumir d'haver estat corrent 100 metres durant mig segle, l'any que ve ho compliré, de fet no sé si n'hi ha cap altre, i per això avui us explicaré què he fet per aguantar aquests 50 anys corrent velocitat. Ja ella ja ha explicat qui sóc, si alguna cosa em defineix és que sóc velocista. Vaig començar a córrer l'any 69 i malgrat que m'han dit que us fes un resum de la meva trajectòria esportiva, passo de dir-vos rècords i títols i tot això perquè és un rotllo i tampoc us en recordaríeu, i quedeu-vos amb el que ha dit ella, que he estat la primera en baixar dels 12 segons elèctrics de l'estat espanyol, que aquest és un rècord que no em traurà ningú. Llavors, el que sí us he preparat és unes quantes fotos per explicar-vos, a veure, que ara aquest se m'ha anat a Morris, perquè veieu una mica qui sóc. Bé, aquí és la meva primera competició, el Congost a Manresa, jo sóc de Manresa, tot i que ja fa des de l'any 92 que visc a Madrid. I ara per què no es veu? Sort, és corrent el Congost, aquestes són unes pistes del Barça que estaven on està ara el mini-estadi, més o menys, ja ho veieu, fa molts anys. Aquesta diríem que va ser el meu primer èxit com a atleta, tenia 15 anys, l'any 72-73, que vaig quedar sotscampiona d'Espanya absoluta, que en aquell moment per una era l'atleta més jove que aconseguia pujar més amunt. Aquestes són imatges tretes... Ai, perdó. Són imatges tretes del Nodo. Aquí també em dedicava a la llargada, aquesta l'he ficat perquè es veu que és una imatge en l'estadi ruïnós, encara era de l'estadi de Montjuïc, abans que el remodelessin, evidentment. I aquí doncs, és el meu primer gran èxit, que dèiem, el primer cop que vaig baixar dels 12 segons en 100 metres, amb uns campionats de Catalunya, l'any 79, al Serraïma. Aquesta foto l'he posat, aquesta és de l'any 84, ja hi havia més fotos amb color, i aquí l'he posat perquè aquí aquest dia jo estava embarassada. Encara no ho sabia, però ja em trobava que no et baixa la regla, aquestes coses, i bé, vaig seguir competint, sí que vaig haver de renunciar a una internacionalitat, bé, però també per dir que l'embaràs tampoc és un impediment per seguir fer esport, i ho l'he posat per el que representa. I aquesta ja és la meva època actual d'atleta màster, que vaig començar l'any 97 fins ara.
I aquesta foto d'aquí és de fa un mes i mig, el campionat del món de Màlaga, que vaig aconseguir guanyar el salt de llargada, la meva categoria de dones de 60 a 65 anys. I bé, també m'han demanat que us parlés del context esportiu de la dona quan jo feia atletisme, i abans de parlar-vos de la meva època, us volia anar a fer 5 cèntims de com era la situació als anys 30 durant la Segona República. Doncs llavors, abans de la Guerra Civil, als anys 20 i 30, l'esport femení es va fer molt popular i les competicions, doncs les dones omplien instal·lacions, se'n feien ressò, practicaven tots tipus d'esports, sense si eren molt masculins o no. Inclús les dones ocupaven llocs directius, el Barça i el Madrid tenien dones directives. En fi, era una societat oberta i una dona relativament moderna, no? Vist el que vam veure després, malgrat el masclisme concessional que hi havia en la societat. Però inclús les dones que hi havia, podríem parlar de moltes, però les germanes Moles o la llançadora Margot Moles, que va ser la primera dona espanyola que va anar als Jocs Olímpics, a Berlín 36, doncs elles es van desfer de les faldilles llargues, de les bruses, i es van atrevir a anar amb màniga curta i amb pantalons curts. I vull dir que hi va haver un gran avanç amb això, no? Però què va passar? Bueno, aquí veieu la foto, aquestes són noies d'un campionat de Catalunya, imagineu-vos quantes n'hi havia, unes dones fent lluita greca-romana, estem parlant anys 20, anys 30, però què va passar? Va passar que va esclatar la guerra i que es va imposar la dictadura del Franco. I jo, que vaig néixer l'any 57, en plena dictadura franquista, recordo, què recordo d'aquells anys? Doncs recordo que tot era en blanc i negre, molt gris. Les àvies anaven vestides negres de cap a peus, els capellans, les monges, les fotos, les pel·lícules, la pista del Congost de Manresa, on em vaig jo iniciar, la de l'estadi de Montjuïc, que és on vaig fer la meva competició oficial, que jo tenia 12 anys quan vaig fer la primera competició, i corríem amb bombatxos. Amb bombatxos no fos cas que se'ns marqués massa el cul, no? Que una senyorita d'aquella època no estava ben vist. I de fet és que ens deien senyorites en el diari. I no cal dir que les dones esportistes passaven totalment desapercebudes, però sobretot érem infravalorades, com si només ho fessin per divertir-nos. No, no se'ns valorava competitivament, excepte casos com la Carme Valero o la Mari Pau Coromines. No? Cada vegada que sortíem a competir fora, sobretot ens enfrontaven amb les atletes de l'est, doncs era motiu de mofa en els diaris. Ens ridiculitzaven constantment. Les atletes alemanyes escrivien d'elles. Eren les esbeltes i belles atletes germàniques. I en canvi de nosaltres van arribar a escriure tal qual. Les atletes espanyoles, paticortes, bajites i colones. Això ho va escriure un diari. El més fotut és que tenien raó, mireu-me a mi. I també tenien raó que les alemanes ens fotien unes repassades que no veguis, però clar, jo veia, espereu-vos que aquí m'he passat, bé, aquí ho explico tot això, això que us explicava, la secció femenina, que era una branca de la Falange espanyola, imposava uns criteris de la dona a fer esport, doncs, mantenint l'espíritu femenino, no? I aquí, i ara us poso aquesta imatge, aquí sóc jo fent una sortida amb un encontre internacional, i aquestes són les atletes de la RDA, aquestes que ens repassaven de cap a peus. Aquí tenim la Marlies Boer, que era el meu ídol, que als 14 anys més o menys fèiem la mateixa marca, i de cop i volta em fotia un segon. I jo, com és possible? Però clar, més tard vam conèixer la realitat, que estaven sotmeses a un dopatge d'estat i anaven dopades fins a les orelles. Però clar, el complex d'inferioritat ja no ens el treia ningú. Per sort, aquella època fosca, gris, es va morir el Franco, va anar donant pas a una vida més alegre, més color, alhora que algunes noies esportives també van començar a ser més reconegudes per la gent. Però el masclisme persistia. Jo us puc explicar, per exemple, ja estem parlant potser del 79, 80, que em van prohibir entrenar el Serraïma amb la part de dalt del biquini, encara no teníem tops en aquell moment.
Els nois anaven a Pecho Lobo, a pit descobert, perquè clar, era l'estiu, que no per fer moreno, doncs a nosaltres ens ho van prohibir. A la Natació Barcelona teníem prohibit entrar amb malles al gimnàs. Ara sí, ells es passejaven per allà gairebé en pilotes, que els hi veiem tot. Una cosa sí hi havia bona en aquella època, i és que els diaris no es limitaven a parlar de futbol i d'aquests esports de calés, tenis, motor, sinó que donaven notícies, parlaven d'atletisme, no? A vegades se te n'enfotien, com he explicat. Què és el dia que vaig néixer jo, que coincideix amb que la Montserrat Treserres va travessar l'estret, la primera dona que va travessar l'estret de Gibraltar, i ho va fer el mateix dia que vaig néixer jo, el 13 de setembre de l'any 57. I aquí, com veieu, això que us dic, que els diaris parlaven d'atletisme, jo aquí surto a la portada del Mundo Deportivo, amb l'Àlex Sanko. Això ara és impensable, que ara una dona espanyola faci el rècord de 100 metres, no surt en una portada d'un diari esportiu, ni de conya. Bueno, algú bo vam venir. I aquí res, és una imatge de l'any 63, quan les dones van estar tants anys sense fer un campionat d'Espanya, des de la República fins a l'any 63, i ella és la Lluïsa Consegall, la germana d'uns grans perxistes, el Miquel i el Xavier, l'estadi Montjuïc ple, com un ou, mirant uns campionats d'Espanya d'atletisme, que ara ja també hem minvat molt el número d'espectadors. I com he entrenat des del 69 fins ara? Buf, anda que no ha llovido. Bé, aquí és una foto de la meva primera etapa al Congost, aquesta sóc jo, la més baixeta i petita, i darrere tinc el Joan Carreras, que va ser l'entrenador que em va inculcar la passió per l'atletisme, i la veritat, no recordo gaire el que fèiem. Jo hi anava dos dies, apreníem la tècnica, saltar tanques, sobretot jugàvem i ens divertíem, que és prou important. El que va quedar clar des del primer moment és que jo era velocista i que no servia per córrer llarg. L'any 74-75 me'n vaig anar a Barcelona a estudiar biològiques, els primers anys em vaig dedicar més a estudiar que a entrenar i competir, i el curs 77-78 vaig tornar a entrenar, em vaig ficar les ordres del Hans Ruf, i aquell mateix estiu vaig començar fatal, lògicament, ja vaig córrer moltes vegades en 12 segons, i vaig dir no acabo l'estiu fins que no baixi de 12, vaig aconseguir 11-9 al setembre, estem parlant de cronos manuals en aquell moment. I bé, aquí explico una mica el que fèiem. El Hans era un entrenador molt intuïtiu, poc amant de les metodologies i planificacions, menys els mesos d'hivern que fèiem una mica d'endurance, que es diu ara, que anàvem a córrer al bosc i una mica llarg, circuits. La resta de temporades jo entrenava de velocista pura i dura. Qualitat, qualitat, qualitat. L'exercici de força que feia ho feia tot amb un saquet de sorra de 12 quilos, que encara tinc, i bàsicament fèiem bots, pujar de banc, bots de turmells, circuits, però malgrat, amb ell no vaig agafar ni una pesa, mai, ni una pesa, però malgrat les mancances que podia tenir aquest entrenament, el Hans va saber explotar de mi les meves principals qualitats i vaig aconseguir la meva millor marca personal amb els 100 metres i amb 11,81. Que, bueno, no està mal. Algú m'ho millora, aquí? I poca cosa més de dir d'aquells anys. La mort del pare em va fer que em posés a treballar a les Aigües de Manresa, vaig tenir el meu primer fill, i tres mesos després estava tornant a competir, i em vaig retirar durant 8 o 9 anys, després, un any i mig després de tenir el meu fill, i ja als 40 anys em vaig reiniciar com a atleta màster, ja vivia a Madrid, i què va passar? Doncs que em vaig tornar boja, em vaig pensar que en tenia 20. Em trobava molt en forma, perquè en aquell moment jo estava fent de gym home, d'entrenadora personal, i feia molt exercici, i l'ànsia per tornar a córrer com quan era jove, doncs em va portar a fer molt bones marques per l'edat que tenia, però també em va passar factura, i vaig patir moltes lesions. Lesions per un tubo, tendinopatia a l'isquio, fascitis, tancament dels isquios, i sobretot se'm va agreujar molt una lesió que tinc crònica, anterolistesis L4 i L5, després ja veureu la meva esquena, que pateixo des de molt petita perquè m'agradava molt fer gimnasta i estava tot el dia fent vertical ponts. Bé, aquesta experiència em va portar a posar mesures. I junt amb el meu marit, que és el meu entrenador, m'he fet un pla de vida, de moment a 20 anys vista,
I quins són els meus objectius? Doncs sobretot ara el meu objectiu és no lesionar-me i estar sana. I a aquestes alçades ja el meu èxit és fer el que puc fer. Si ja puc córrer, ja és un èxit de pressa. I llavors ja les marques no m'importen relativament, perquè sí que sé que si estic sana i puc continuar entrenant, les marques en sortiran soles. I els èxits, ho sabem, en l'esport arriben quan hi ha un treball sense entrebancs ni aturades, perquè és quan de veritat poden sortir les adaptacions a l'entrenament. I és l'única manera de poder tenir una longevitat esportiva. Perquè, com diu el Felipe Cidro, no són els anys, sinó els danys. Els anys també, però no tot. I aquest és el meu decàleg d'entrenament actual, que bé, de vegades el que també he vist, que voler córrer una dècima més ràpid només m'ha servit per córrer un segon més lent, i que és molt important saber parar temps, canviar els entrenaments, i sempre que he decidit parar i he sortit guanyant, i no al revés. Bé, aquí doncs això, com ara m'ho prenc. I ara coses que feia i que no faig amb els anys per mantenir, doncs rodar i trotar, no rodo ni troto mai. Ara potser us sorpreneu, però per la meva esquena em va fatal. I no rodo ni troto mai, corro amb claus ja. No corro més de 2 dies a la setmana per limitar impactes articulars, fatiga neuromuscular. Tinc 61 anys, us ho dic. Carregar-me peses a l'esquena, màxim carrego 30 quilos, també per la columna, perquè com veureu la tinc bastant deteriorada. Evito tot el que són pliometria, sí, faig una mica de multisalts, però molt dosificat, i també procuro no entrenar amb gent jove ni voler imitar-los, no? Perquè a vegades et penses que ho pots fer i perquè tens el record de quan ho feies i t'ho poses a fer i malament. I coses que faig ara i que no feia, doncs escalfo amb bicicleta estàtica o elíptica i també per fer el treball cardiovascular. Treballo molt la força, faig 3 sessions a la setmana de diferents maneres, perquè em cal combatre la sarcopènia, la pèrdua de massa muscular i també de força, que ve amb els anys amb la menopausa, que és molt brusc, i també treballo, molt important, l'enfortiment dels muscles secundaris o musculatura dèbil, mitjançant treball isomètric i amb slow motion, que ho faig amb unes màquines MEDEX o amb polees, perquè no val només treballar els 4 magníficos, els quàdriceps, els isquios, els gemelos, el pectoral, i els altres què? Perquè el que passa si tenim el gluti menor dèbil, el gluti major, l'adductor, els multífidos, si tot això ho tenim dèbil, tots els que s'emporten la feina són els quàdriceps, els isquios i els gemelos. I clar, com que s'emporten tota la feina, són els que primer se'ns lesionen. I jo, des que això he vist que és veritat, treballo molt aquest aspecte. També faig el treball neuromuscular un dia a la setmana, que ve a ser com el MAT, hi ha diferents escoles, el treball de core, que ja n'ha parlat el Xema, i fisioteràpia i massatge quan tinc necessitat. És a dir, que ara faig més exercici que esport. I quina és la diferència? Doncs que l'esport, per definició, és lesiu, perquè portes el cos al màxim, busca rendiment, i l'exercici no ho és, o no hauria de ser-ho. Això ho diu el meu entrenador neuromuscular, que és el Luis de Águila, que és un fisiòleg. I ara, com que aquestes jornades estan dedicades a la dona, em volia esplaiar una mica més en l'aspecte de la força, de la importància que té, no només per fer esport, perquè ens pensem que només ens serveix això per rendir l'esport, sinó per la salut per tothom, però en especial pel sexe femení. La pèrdua de muscle i de força és d'un dels efectes més dramàtics de l'envelliment en la qualitat de vida de les persones. I ara us podeu pensar, i què em diu aquesta que jo soc jove? Què collons m'estàs dient? Doncs a partir dels 40 anys tots perdem massa muscular, tots, i hem de posar remei. A més, la falta de força i d'un muscle de baixa qualitat es relaciona amb alteracions metabòliques, amb una major taxa de mortalitat. La gent que té una bona massa muscular, la gent gran, suporten millors les intervencions, passen menys temps a la UCI, respiren millor. L'Ismael Galancho, que és un gran nutricionista i un gran preparador físic, ahir mateix publicava un post que explicava un estudi fet per l'Associació Mèdica Americana
que les dones que patien càncer de mama, les que tenien una bona massa muscular, un bon índex de massa muscular, tenien un 60% més de possibilitats de supervivència. Per què? Perquè és que ara sabem, des de fa relativament poc, que el muscle no es limita a ser un component del sistema locomotor i que ens ajuda a moure'ns i a tenir força. És molt més que això. El muscle és un òrgan endocrí, és com ho és un pàncreas o un fetge. És el més gran que tenim en el cos humà. I com a tal, doncs, manté una interacció amb moltes parts de l'organisme, molts òrgans. Això ho fa a través d'unes substàncies que es diuen mioquines, són una espècie d'hormones, i aquestes mioquines, quan nosaltres treballem el muscle, doncs se segreguen a la sang, intervé en el propi muscle, en el pàncreas, en el teixit adipós, en els ossos, en el fetge, en el cervell. I són les mioquines aquestes, ens donen la base per entendre els mecanismes moleculars que connecten l'activitat física amb la prevenció de malalties greus i tots els beneficis que ens aporta l'exercici, no? Doncs això ens ho explica això. I aquests no us ho llegeixo tot. Per la part de la dona, per què és tan important? Doncs perquè millora la formació del nou teixit ossi i incrementa la defensa antitumoral, i per les dones, per prevenir càncers de mames, i com hem vist, si te n'agafes un per poder-lo superar millor, és essencial. És essencial. I no ens serveix només córrer. Hem de treballar el muscle específicament per mantenir un muscle sa i que generi unes bones mioquines. I per què les dones hem de treballar la força específicament? Perquè és el principal antídot contra la sarcopènia i l'osteoporosi. Això que llegiu. A partir dels 30-35 anys, la dona ja comença a perdre muscle i massa òssia. Amb l'arribada de la menopausa, la deficiència d'estrògens, la pèrdua de muscle i os s'accelera dràsticament. Jo dono fe, entreno peses per un tubo i perdo muscle. L'entrenament de força en dones joves és essencial perquè permet arribar ja a la meva edat amb una densitat òssia bona i fa que no tinguis tanta pèrdua, malgrat que jo ho noto, això que et donen, la densitometria, em dona bé, em dona d'una dona jove. Perquè encara hi ha molts perjudicis per fer activitats de força a la dona. I llavors s'apunten més a ioga, pilates, coses d'aquestes. Natació, no ens serveix la natació per preservar la massa òssea. Es necessiten activitats d'impacte, de força específic. Tenir força implica tenir funcionalitat, menys risc de caigudes i una vida més longeva. Tenim quantitat d'estudis que diu això. Qui no té una àvia o una tieta o un pare que no s'ha trencat un maluc o un fèmur? Segur que algú d'aquí teniu casos de familiars. Aquí hi ha estudis de la longevitat que relaciona l'índex de massa muscular amb la longevitat. Com més bona massa muscular, més possibilitats tenim de viure més anys. I per què les dones hem de treballar la força també? Doncs un altre factor de risc de les dones, sobretot esportistes, és el baix pes corporal o el poc percentatge de greix corporal, que pot desencadenar el síndrome de la tríada. Que això és que menjo poc, tinc poc greix, se me'n van les regles, em baixen els estrògens, tinc fragilitat òssia, tinc fractures per estrès. Clar que en el vostre cas, amb el tema de les recluses, no és un cas que es doni massa. Un baix pes corporal és un indicatiu de baixa massa òssia, i entrenar el muscle juntament en un programa nutricional i psicològic i mèdic doncs ajuda a revertir la situació. I si fem esport, per què hem d'entrenar la força? Doncs perquè és la capacitat més important per fer qualsevol esport, siguis home o dona. La força, això ja ho ha dit abans el Xema, doncs ja no ho repeteixo, i sense força no hi ha esport i tampoc hi ha resistència. I ara us explicaré el llibre, em van encarregar, jo encara no tenia 60 anys, però em van dir, escolta, tu que estàs tan en forma, per què no escrius un llibre explicant com ho fas per mantenir, o quin creus que són les claus per mantenir-te en forma? I bé, doncs vaig escriure aquest llibre, també dir-vos que es tracta d'un decàleg que he fet jo partint de la meva experiència, però penso que cada persona ha de plantejar-se la seva pròpia estratègia de vida, no? O els entrenadors o els instructors que sou aquí de l'esport, establir el pla més adient pels vostres alumnes o deixebles, o no sé com dir-ho, no? Per la manera de fer l'esport de la forma més segura i saludable possible, perquè l'esport
perquè sigui saludable, s'ha de fer bé. Llavors, dir-vos que el pacte amb el diable no és un pacte estètic, sinó de salut. També es converteix en estètic, però sobretot és de salut. Jo, quan feia d'entrenadora personal, vaig tenir un client, un pacient, que es deia, era un doctor molt savi, i ell, quan em va contractar, ell tenia 60 anys. I em va dir, mira, jo, l'Oles, el que vull és, si t'he contractat és perquè jo vull arribar gran, als 80 anys, i vull poder seguir caminant, vull sentir-me bé, vull seguir jugant amb els, poder seguir jugant amb els meus nets. I jo en aquell moment, pues, que tenia 38, pues, hòstia, em va sorprendre perquè era algo que jo no havia pensat mai. Perquè quan ets jove, quan en tens 40, no hi penses que arribaràs als 80 fet una merda, no ho penses. Perquè, i llavors a mi em va fer pensar, no? Perquè, i el que he vist i he comprovat és que complir anys és inevitable, no? Però si podem intervenir, de quina manera complim aquests anys? Perquè depèn gran part de nosaltres, gran part, no tot, però dels nostres hàbits, de la nostra conducta, del que mengem, del que bevem, del que dormim, de com ens relacionem, del nostre caràcter. No ens podem escapar de l'edat cronològica, però sí podem intervenir amb la biològica. No? I cada cop veiem més gent que pacta amb el diable, cada cop veiem gent 80, 90 anys, 100 anys fins i tot, que sembla que hagin pactat realment amb el diable. I la genètica segur que ha contribuït amb ells, perquè diuen que morim, bueno, diuen no, se sap que morim amb el genoma idèntic amb el que hem nascut, però en canvi sí que podem modificar l'epigenoma, és a dir, com es regulen i s'expressen aquests gens, i els podem intervenir i modificar tant per bo com per dolent. Si fumem, sabem que estem activant una part dels gens perquè ens produeixi càncer de pulmó. Però de la mateixa manera que si fem exercici, ja ho hem vist, estem intervenint per tenir tota una sèrie de factors protectors per a la nostra salut. I també dir-vos que mai és tard per començar i que penseu que com més gran o més depauperat et trobis, més espectaculars són les possibilitats de canvi. Llavors, això, ja ho veieu aquí. L'objectiu és aquest, morir jove a una edat avançada. Us agrada el repte? Acompanyeu-me a l'infern, doncs. Les 10 clàusules. A veure, aquí no us descobro la sopa d'all, no us descobreixo la sopa d'all, però bé, ho repassarem. A vegades convé, no? Levántate y anda y haz ejercicio. Bueno, segueixo en castellà perquè és com tenia escrit el llibre, però ho parlaré en català. Bé, aquí no cal dir-vos tampoc res, ja s'ha parlat molt dels beneficis de l'exercici, estem dissenyats pel moviment, estem condemnats a moure'ns perquè els nostres gens està adaptat a la vida que portaven els nostres abans passats fa 200.000 anys. O sigui que estem condemnats a moure'ns. Sabem que l'exercici és la millor medicina i també sabem que el muscle és la principal farmàcia que ens el subministra. Ojo amb això. A veure, la relació entre el sedentarisme i la malaltia, en contra del que us podeu pensar, és molt més recent del que es creu. La va establir el doctor Jerry Morris l'any 53 amb aquest assaig del London Buses, que es diu, que va fer un estudi comparant el risc cardiovascular que tenien els cobradors d'autobusos de Londres amb els conductors. I també ho va fer amb els carters i els administradors de correus. I va veure doncs, que els cobradors, que estaven tot el dia pujant i baixant escales per cobrar els calés, doncs, tenien molt menys risc que els xofers. Els xofers presentaven molta més possibilitat de morir molt més. Igual passava amb els carters que repartien i els que estaven a l'oficina. També se sap que estar moltes hores assegut, doncs això, 40% de les dades que diuen, morir als 15 anys, que sí, les 3 hores. O sigui, per això es recomana doncs, que si teniu un treball sedentari, aixecar-vos de tant en tant. Bé, aquí aquest, que si no fos un dibuix animat ja s'hagués mort. I aquí bé, res que no sapigueu, vale? Passem. Fortalece tus músculos, ja també quasi bé us ho he dit tot. I això, important, que les cèl·lules humanes són entrenables fins a edats molt avançades.
Aquí, mira, aquí teniu un muscle, una secció del muscle, una persona de 25 anys i una altra de 63. La pèrdua és evident. I que ja a partir dels 40 anys tots perdem massa muscular i que l'envelliment accelera aquesta pèrdua. I que la força, importantíssim en les dones, és el millor antídot contra l'osteoporosis. I això que he posat és perquè es va fer un estudi en un campionat del món, ens van fer a les velocistes, hi havia velocistes senyores de 80 anys, que feien al millor 20 anys que estaven fent velocitat i que presentaven una densitat òssea pròpia d'una senyora de 40. Per què? Doncs perquè sobretot fan molt treball de força i d'impacte. I aquí us poso exemples de persones que estan fent migues con el diablo. La Johanna Quas, 88 anys, i flipeu el que fa aquesta dona, suposo que ja la coneixeu per les xarxes. El Carlos Soria, 79 anys, que ara s'acaba de fer una pròtesi de genoll, però diu que d'aquí un mes i mig estarà bé i s'anirà al Daulahiri. Aquí tenim un gran amic meu, l'Armand Roca, 84 anys, que corre els 100 metres, fa 2 anys encara va fer 15 segons, flipa. La Montse Matxuc, aquesta molt coneguda aquí a Catalunya, que és una crac, de jove ja això també feia salt de puntolí i ara es tira per paracaigudes. I aquesta, el meu ídol, l'Aida Killing, 103 anys i que corre 100 metres i encara els va córrer ara, fa res. I aquí la teniu fent fondos. Per què? És que viure no és durar, ho diu el Rodrigo Cortés, una frase que em va agradar. I què hem de fer? Hem d'aixecar els avis del sofà, perquè com us he dit, les expectatives de canvi són molt més espectaculars, com més deteriorat estàs, millor. I jo he vist avis que no es podien aixecar d'un sofà caminar perquè els he entrenat, que pujaven escales. Necessiten guanyar força, mobilitat, agilitat, i això els donarà més anys de vida. Segur, segur, és la millor prevenció per caure, és un seguro de vida. Bé, aquí tampoc res massa nou, dormir, descansar i recuperar-se. Això sobretot va dirigit als esportistes amateurs, sobretot la de carrera a peu, que hi ha hagut un boom, ara sembla que em fan un gran massa, que molts em fan un gran massa, no moltes tirades, molts quilòmetres, no descansen, no fan treball de força, es lesionen, i a veure, aquests lemes estan molt bé, però els límits sí existen, i el si quieres puedes, doncs fins a un punt, sí. I l'exercici en excés, així com és bo, doncs també pot ser molt dolent, com totes les medicines. Si et passes de la dosis, te'n vas a la merda, com a mi m'ha passat, em va passar. I que el descans és una sessió d'entrenament més, i com deia, que el pla d'entrenament està per canviar, i si un dia et fa mal una cosa, no insisteixis, que segur, si et fa mal el genoll, descansa. I un problema de sobreentrenament, que és un altre problema important, i les lesions, sense un bon descans, apareixen, i que la incidència d'aquests dos problemes és molt més gran en esportistes amateurs que en professionals. Doncs per què? Doncs perquè no tenen els mitjans, perquè a més treballen, perquè tenen una família i perquè no tenen un bon assessorament. I llavors l'entrenament invisible en els esportistes amateurs i sobretot màsters, a partir d'una edat, és essencial tenir-lo aquí, el de les 5 R's. No reposar, repostar, reparar els danys musculars amb ingesta de proteïna, rehidratar, rehabilitar... Bé, no m'extenc, en el llibre teniu molta cosa. Bé, i també que hem de dormir. El dormir no se sap per què, però és essencial que dormim, que és la millor força de recuperar-se. No maltractis les articulacions. Bé, aquest una mica va en relació amb l'altre, amb la dosificar els entrenos i amb el fer el treball de força. I mantenir, no tenir sobrepès, que és un dels principals enemics per les articulacions. I també que ens quedi constància, per exemple, la Mireia Belmonte fa cada any entre 500.000 i 1 milió de cicle de braçades, amb cada espatlla. Un corredor de fons fa unes 20.000 petjades al dia, i amb tot el que repercuteix als malucs, als peus, als genolls. I els metges diuen que són unes estructures que no estan preparades per aguantar tanta cosa. I
I llavors això ho hem de saber mesurar, saber dosificar el descans amb l'esforç, perquè l'esport saludable, entenc, jo mai té que buscar el límit. No estem parlant del rendiment. No forcis l'esquena ni el cor. Bé, això moltes vegades es diu, la gent li fa mal l'esquena, apa, una ressonància, i moltes vegades no va lligat a una patologia. I si existeix una patologia, la solució poques vegades passa pel quiròfan, i que el sobrepès per la columna és fatal. Llavors, el pitjor remei és això, tombar-te i no fer res. L'exercici ben fet i en la seva justa mesura és la millor prevenció. I que afecta més els funcionaris i ames i persones sedentàries. I això ho diu el meu metge, que per mi és el meu àngel de la guàrdia, tinc el dimoni però també tinc un àngel, que el 80% dels dolors lumbars són inespecífics i es curen amb exercici, fisioteràpia i bones postures, i que l'activitat física és la clau. I aquí aquesta és la meva esquena, bé, la meva columna, mireu. Bé, jo tinc aquesta patologia que a mi m'han desassociat per l'esport durant molt temps, que no podria fer esport perquè en tant, doncs, cada cloc em passa com a tu, Oriol. I bé, i quan hi ha més d'una vegada, bueno, i usted, senyora, en lugar de saltar, ¿por qué no se dedica al bridge?, em van dir. Bueno, llavors vaig trobar el meu àngel de la guàrdia i em va, tu, em va mirar i li vaig dir, tu segueix, enforteix i segueix fent el que fas. Potser algun dia haurem d'operar, però de moment tira milles. I d'això ja fa 10 anys, ben bé, d'un dels molts episodis que he tingut, i tiro milles. I, bueno, i el treball de core, que també ja n'ha parlat el Xema. El cor no s'hi juga, aquí pues, el Valentí Fuster, aquest és la gran eminència, que hi ha els factors de risc són aquests que veieu, són tots aquests, i el més important és que és una enfermedad de conducta, és que només que d'aquests 7 factors, 6 depenen de nosaltres, però si en tens més de 2 ja tens més un 75% de probabilitat de sofrir un accident de cervell o cardiovascular, però els 6 primers depenen de nosaltres, i que junt amb l'exercici l'alimentació és un paper preventiu transcendental. I com diu la doctora, una cardiòloga molt bona, l'Amelia Carro, el risc de sofrir un infart no està en els gens, sinó en les neveres i també en l'exercici. Bé, aquí no m'extendré molt perquè el de la dieta podria donar per 3 conferències. A veure, aquí sobretot, la dieta saludable, si alguna cosa se sap, és que ha de tenir un gran percentatge de vegetals, d'aliments del rei. Res de refrescos, sucres, ni res de productes ultraprocessats. Això com menys millor. Això ho sabem. Passaré ràpid, que no us vull fer pesada. Carbohidrats, doncs aquí tenim també sempre prendre'ls en funció de l'exercici que es fa, perquè si no fas exercici, doncs carbohidrats no te'n prenguis, no mengis gaires, i sempre millor la versió integral. I sense gluten o sense gluten, si ets celíac, doncs sense gluten. Això, més clar, l'aigua. Proteïnes, doncs en tenim d'origen animal, l'OMS últimament ens ha alertat molt de no menjar massa carn vermella. Vigilar també la forma de cuinat, no que no sigui massa cremat, que té factors cancerígens, no menjar carnis processats, doncs embotits i frankfurts i tota la pesca, i aquí doncs, les proteïnes d'origen vegetal, perquè ara cada cop hi ha més vegetarians i vegans, doncs aquí teniu proteïnes d'origen vegetal de bona qualitat. Els greixos, doncs millor doncs, les greixos saludables, que ja a aquestes alçades ja tothom ho sap. L'oli de coco ara sembla que fa meravelles, fa uns anys era condemnat, però ara sembla que diuen que no és tan dolent, i poques greixos saturats, tot i que també aquí hi ha un dilema de que ara hi ha alguns greixos saturats que sembla que no són tan nocius com es pensava,
I de fet això ho va dir Alfred Kumerov, el primer, que es va morir als 102 anys, que va ser la primera persona que va investigar sobre els trans, els olis trans, i ell sempre diu que evidentment no menjava res d'olis trans, però menjava mantega, carn vermella, i, o sigui, i mira, i va viure fins als 102 anys. O sigui que per això no es pot, un cas no es pot extrapolar a tothom. I per beure, doncs aigua. Aigua. Com a molt infusió en roibos, té, això, coses d'aquestes. I aquest, potser el plat de Harvard és el que resumeix millor com ha de ser una dieta saludable. Pues un gran percentatge de vegetals, frutes, grans integrals i proteïna saludable. El llibre dedico molt a l'aspecte de l'alimentació i també alimentació i dieta específica per esportistes, per més grans de 50 anys, etc. I aquí tampoc ens podem entretenir gaire, però està clar que el sobrepès és un problema, no és un problema estètic, sinó de salut, la quantitat de malalties que estan vinculades al sobrepès. Ah, i també dius que el que determina una dieta saludable és el seu conjunt, no un aliment en concret, ni un àpat determinat, que tampoc hem de ser talibans amb la dieta, que també ens podem permetre de tant en tant luxes, no? Perquè a vegades ens tornem una miqueta massa estrictes. No? Que les calories sí que importen, que no són totes iguals, això és veritat, però sí que importen, si tu menges més calories de les que gastes t'engreixaràs. Això és així, no hi ha volta de full. I que les dietes, miracle, no existeixen. Bueno, aquí tampoc massa cosa a dir, que no sapigueu. No t'intoxiquis, no fumis, el risc de fumar, no beguis alcohol, no t'automediquis ni prenguis fàrmacs que no et toquin, no et droguis, no et dopis, aquí ja ho dic, i controla el sol amb la justa mesura, tot i que una miqueta tampoc va malament per poder tenir síntesis de vitamina D, molt important a la dona per la salut òssia. I aquesta diapositiva jo la tenia en la meva primera presentació del pacte amb el diable, perquè jo parlava d'una dosis saludable d'alcohol, i de fet ho deia el doctor Valentí Fuster, però ara se sap que no hi ha una mínima quantitat d'alcohol saludable. Per tant, res, això fora, ni una copa ni dos. Alcohol, com a mínim, com el més poc, millor. Això no vol dir que de tant en tant, però no, no és saludable, eh? No, res, ni una mínima quantitat d'alcohol és saludable, ni la de la cervesa. A més, perquè aquí ja veig que hi ha molts cerveseros. Perquè, a més, menys després d'entrenar. Vull dir, si tu et beus una cervesa després d'entrenar, estàs fent un flac favor a el que has entrenat. Aquí ho dic. No és una beguda hidratant, no reuneix els estàndards d'una beguda hidratant. I el dimoni ho té molt clar, això. I acabo, eh? Cheque hay cuidar tu cuerpo, això també us ho he resumit molt, perquè si no... Aquí, bueno, hem de fer revisions, perquè hi ha pues, moltes patologies que són silents i a partir d'una edat, a partir dels 45 anys, clar, cal que anem a fer alguna revisió de tant en tant. I els esportistes, sobretot, insistir una vegada més en la gran importància de tenir el cor a control, de fer les proves d'esforç per veure, perquè hi ha patologies silents, cardiopaties, que no donen la cara i quan et ve una mort súbita ja no tens temps de fer-hi res. I això ho sap molt bé l'Emma Roca, que va estar aquí en aquestes ponències, que ella ho diu molt clar, una activitat física intensa mentre s'està fent augmenta el risc de mort sobtada i la mort sobtada arriba sense avisar i gairebé sense marge d'actuació. I tractament fisioterapèutic, si et fa mal alguna cosa, perquè és una manera doncs, de curar-se, perquè cap esportista s'escapa d'una lesió, sigui crònica o aguda. I ara anem, jo penso que potser és la cirereta del pacte, una part molt important, i la cirereta és el que diu aquest mèdic i filòsof, Schweitzer, no sé com es pronuncia, que l'èxit no és la clau de la felicitat,
que la felicitat és la clau de l'èxit i que si estimes el que estàs fent, llavors tindràs èxit, no? Per què? Voleu viure 100 anys? Voleu viure 80? Sí, jo també m'agradaria viure 100 anys amb bona salut, però per què vull viure aquests anys? Quin és el nostre objectiu, el nostre desig, la nostra aspiració? Amb això, el doctor Marañón, que era un gran savi, que va dir, viure no és només existir, sinó existir i crear, saber gaudir i sofrir, i no dormir sense somiar. I aquesta és la paraula, no? Somiar. Voler i poder somiar amb 80 anys, amb 90, amb 100, no ve de 10. I en aquest punt jo no us puc ajudar, perquè és vostre, és de cadascú de nosaltres. Jo us he dit una mica el que jo penso per tenir una vida saludable, però quin és el vostre somni? Per què voleu viure aquests anys? Si jo li pregunto al meu fill, ell em dirà doncs, que vol estar vivint fins als no sé quants anys tocant música, tocant la guitarra, que és la seva passió. Si ara en aquests moments li pregunto a la meva filla, dirà, ah, doncs a mi m'agradaria seguir jugant a futbol. I el meu marit em diria, doncs jo a mi m'agradaria seguir escrivint llibres. Però tu, què voleu fer vosaltres? No em digueu que voleu arribar als 65 anys i jubilar-vos, eh? Perquè això és no fer res. I el doctor Marañón, un altre metge soberbi, ho desaconsellava, deia, descansar és a començar a morir, deia, i no es referia a que dorméssim menys o que entrenéssim menys, no, sinó a no viure una vida amb objectius, a viure, eh? Així és que no, tampoc es tracta de que convertiu la vostra vida en una missió messiànica, no? Hi ha qui li pot agradar fer crucigrames, cuidar bonsais, col·leccionar fotos de la Lluna, participar en una ONG, no importa, no? Quin és l'objectiu, cadascú té els seus reptes, no? Però igual que el cos no pot abandonar mai la pràctica de l'exercici, la ment tampoc pot jubilar-se. I això, bueno, i no us he dit quin era, si m'ho pregunteu, quin és el meu somni, doncs jo diria que seria córrer 100 metres, o sigui, fer un 100 amb 100, eh? Una mica ambiciosa, però és diríem que és el meu somni. I aquí, com a exemples que tenim de persones que han arribat a grans, amb aquest esperit jove, doncs tenim a la Rita Levi Montalcini, que va morir als 103 anys, i ella era especialista, era una neurocientífica, especialista en el cervell, Premi Nobel de Medicina, i va dir, el cos no s'arruga, el cos s'arruga, però no el cervell, el que s'arruga és la inacció, el desencant i la desmotivació. El José Luis San Pedro, que també va morir gran, però amb una vitalitat tremenda. Doncs la vida és arder i el que no arde no vive. I jo, com a exemple de personatge de casa nostra, doncs m'agradaria mencionar el Pau Casal, que va ser una persona que va tenir una actitud entusiasta i juvenil fins als seus últims dies, i quan amb més de 90 anys li van preguntar per què seguia tocant el cello, ell va respondre, perquè sento que estic progressant. Doncs aquesta és l'actitud. I pactat con el diablo, por Dios. Us he parlat de la cirereta, que hi ha molts aspectes, evidentment, que aquí no he pogut mencionar, per no fer-me pesada. Moltes gràcies, Loles. Em sembla que uns quants d'aquí haurem de començar a pactar amb el diable. Lo de les cerveses i aquestes coses. Ara passem al torn de preguntes. Si, mira, allà n'hi ha. Sí? Hola, Loles. Déu-n'hi-do, quina canya ens has fotut. Soc el David, treballo a la Direcció General de Serveis Penitenciaris i juntament amb els companys que estan aquí doncs, reunits intentem en el nostre dia a dia doncs, bé, treballar totes aquestes pràctiques esportives, digue-li activitat física, en tota mena de col·lectius. Felicitats, moltíssimes gràcies per la teva aportació, ens has donat una injecció de coratge, de vitalitat, del que representes,
a l'hora de poder viure doncs, saludablement, complint els teus somnis i amb aquesta vitalitat. Vull dir, realment ets un exemple a seguir. Jo lligant la teva aportació amb el que anteriorment hem sentit a mans del doctor, veig que aquí, bueno, tu ens has dit que la clau del teu èxit és entrenar la força, perquè això és el que et manté viva, això és el que et fa prevenir lesions, malalties, i de fet és el que t'ajudarà a poder complir el teu somni, que és córrer als 100 anys. El doctor ens deia, ostres, si vosaltres voleu aconseguir una aproximació diferent a l'univers femení en context de règim tancat, doncs heu d'intentar pactar amb les dones, amb les internes, quina mena d'activitat és la que els hi farà tenir èxit, no? I relacionar-se i ser més feliços i totes aquestes coses. Però resulta que en la força hi predomina un tant per cent molt elevat de cultura masculina. Sí, sí. I només cal veure-ho en el tema dels cossos. Sí, sí, sí. I clar, i això és una contradicció que d'entrada ja aquí dic, home, d'entrada hem d'aconseguir que la dona faci activitat i a sobre hem de fer que faci força. Sí. I bé, era bueno, si em permets. Sí, no, i ara jo tinc un dilema molt important que no espero que me'n solucionis, però com apuntava la Mariona, jo volia celebrar que tot ha anat bé, fot amb una cerveseta. Ni una puc. Gràcies, sí, Loles. Sí, sí, però el missatge és que no és veritat que hi hagi una mínima quantitat d'esport d'alcohol saludable. Això, aquest és el missatge, que això que creiem que era veritat, ara després de molts metaanàlisis se sap que no és veritat. Aquest és el missatge. Que no, allò que dèiem, doncs sí, em prenc una copeta de vi perquè el metge m'ha dit que és saludable. No, això no és veritat, pren-te la cerveseta. Gràcies. En quant a lo del treball de força, doncs és veritat. Ara bé, la gent sempre relaciona la força amb els ferros, no? Amb el gimnàs, amb les peses pures i dures. I es pot treballar la força de moltes maneres, no necessàriament tenim que carregar peses. Jo mateixa doncs, faig un treball de força, una part amb peses, que ja no carrego res aquí, ho treballo amb una premsa, però també faig aquest treball de força amb polees, es pot fer amb gomes, es pot fer, bueno, fan moltes coses actualment, amb molles, salts, per exemple saltar la comba és un treball de força, hi ha moltes maneres de treballar la força, aquí entraríem en una altra discussió també, però l'important és que facin aquest treball de força. I a veure, qualsevol activitat esportiva és bona, no? El que passa que sempre convé, doncs per evitar lesions, com deien, doncs és introduir aquest treball de força per prevenir lesions i també per aconseguir que aquesta massa òssea no se'ns en vagi, se'ns perdi en picat. I entenc, la cultura encara de la dona és costa treballar força, tot i que encara cada cop més, per exemple, ara hi ha el crossfit, que hi ha moltes dones, noies que s'apunten al crossfit, aquestes modalitats de fitness també, que també com un culturisme que no arriba a culturisme, que bé, doncs no sé, això. Hola, una pregunta. Hi havia una frase que sortia que posava que la força rejuveneix i la resistència envelleix. Sí, això és, i és una pregunta doble, és per tu i pel sí. Xema, que li agrada més els esports de resistència, a veure quina resposta veniu. Bé, aquest és això ho va dir el Julio Tous, però a més, el que sí està clar és que si només correm, per exemple, arriba un moment que el muscle lluny d'enfortir-se es debilita, aquesta també em sembla que sortia, no?, la frase, i és que és molt important que no ens podem limitar només a córrer, com deia el Xema, sinó també a tenir aquest muscle, i que la resistència envelleix precisament amb això, perquè si només ens dediquem a fer exercici de resistència, passa això, que el muscle no en té prou, i llavors t'acabes envellint abans, perquè no tens la suficient massa muscular com per mantenir-lo saludable. Jo crec que la frase del Julio Tous va en aquest sentit. No. Sí, en un camí. Jo comparteixo el que dius, el Julio Tous el conec molt perquè va ser professor meu i és un dels experts del treball de força que tenim aquí a Espanya. Sí. Comparteixo el que dius, però sempre hi ha matisos, i què s'entén per treball de resistència? I clar, evidentment, que una persona de 60 anys se'n vagi a la piscina
a fer piscines una darrere de l'altra a una intensitat molt, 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 molt moderada, de fet, no és que no sigui bo, sinó que fins i tot és dolent. Per això, perquè no aplica intensitat. Sí, estic d'acord. Sí. Quan treballem força, de vegades, moltes vegades entrem força només al tronc superior, braços, dominades, i un sprint de 40 metres, de 100 metres, de 200 metres, és un treball de força. Sí, sí, totalment d'acord. És un treball de força. Totalment d'acord. Un 5.000 de vegades, i els ritmes que porta molta gent, i no estem parlant d'èlit, pot ser també un treball de... Sí, sí, sí. De força, per tant, el que és interessant és treballar amb intensitats. Quan vam fer la planificació que vam fer, recordeu que vam fer molts entrenaments de... que no passaven, no eren volums, i és el que jo estic experimentant amb la gent que entreno. No estem fent volums brutals que fa un caniata de 200 km a la setmana, sinó que una persona corrent 50 km a la setmana pot córrer un marató en 2:40. Aquell dia sí que farà una activitat de resistència, però recordeu els entrenaments que vam fer i que vam dissenyar, que eren sèries d'un minut, sèries de 100 metres, sèries de 200 metres i tot acompanyant d'això altre. Volia donar-te les gràcies perquè m'ha encantat i ara quan aconsegueixi el llibre buscaré i me'l signaràs. Sí, home, clar. I la veritat és que els que vam assistir al curs veieu que hi ha moltes coses paral·leles i compaginables. Una de les coses que vam parlar és com conciliar l'activitat de curs a peu amb activitats que ja es fan i que són exitoses als centres penitenciaris. Per exemple, la força, que vam fer un treball de força. I no és que es pot, sinó que s'ha de. Perquè, a més, després està l'altre vessant, que és que nosaltres som el que som, que jo he llegit el llibre aquell de Nacidos para correr, som el que som perquè hem corregut. Pensem perquè ens movem, perquè ens desplacem. I llavors penso que són coses que són totalment compatibles i necessàries de fer compatibles. I, bueno, i agrair-te que m'ha xifrat. Evidentment que hi ha molts matisos, l'activitat, la manera de treballar la força no és la mateixa la d'un fondista, la de que faig jo d'un velocista, la de que ha de fer un halteròfil o la que ha de fer un jugador de futbol, vull dir, o el que han de fer pues, una dona per estar sana, vull dir, hi ha tantes variables que vull dir que s'ha d'adaptar a cada persona i al seu context i les seves característiques, a les edats, evidentment tot això és adaptat a cada persona. No pot entrenar, com deies, però molt clar l'exemple, que a una persona gran no li serveix de res anar a fer quilòmetres a la piscina, perquè com anar a caminar, tampoc li serveix de res caminar a baixa intensitat, perquè l'únic que farà és es anirà debilitant. Aquesta persona gran, l'avi no li pots dir només surt a passejar, no. L'has de fer que faci amb una persona gran. Jo vaig estar entrenant amb una persona de 80 anys que no podia pujar les escales, havia tingut dos ictus, no podia, no s'aixecava. Bueno, doncs a base de treball, que jo només li feia fer intentar aixecar-se de la cadira i com unes sentadilles aixecant-se, i primer m'ajuda, doncs ell va acabar aixecant-se de la cadira pel seu propi... ell sol. Ja pujava fins un primer pis, després agafava l'ascensor. Vull dir, és que a més és espectacular. Jo també he vist dins del món màster doncs gent amb 80 anys que està competint i dius, però no com jo, que van començar molt joves, sinó que han començat amb 60 anys, i els 60 anys m'expliquen que estaven fets una merda, o sigui, que estaven allò, fumaven, estaven amb sobrepès i van trobar la motivació de la competició, perquè jo sí que crec que a vegades el fet d'apuntar-te que sigui algo competitiu és com una motivació que tens per fer l'esport, no? A mi, jo penso que a mi potser em costaria molt fer esport salut, no? En canvi, com que tinc aquesta motivació d'intentar mantenir-me ràpid el més anys possible, doncs això fa que entreni amb més gust. I llavors pues, jo he vist aquestes persones que arriben, que estan amb 80 anys, en una forma formidable, no? Vull dir, que es pot millorar malgrat ser molt gran. Sí, hola, bon dia. Jo volia fer una pregunta a l'Oles, que ens expliquis una mica com prepares tu la teva temporada.
Com així a grans... Sí, a veure, jo la meva temporada, mira, ara l'estic començant, aquest any vaig acabar molt tard perquè vaig tenir el campionat del món a Màlaga a principis de setembre, que és molt tard. I bé, ara, a veure, jo és que sóc velocista i a més sóc una velocista una mica peculiar perquè a sobre ja només corro, m'entreno per córrer 100, 101, eh? 101, ni un metro més. Llavors jo ara bàsicament doncs, faig un treball més d'enfortiment general, no? Les sèries que pugui fer, trotar no troto, faig més treball d'elíptica, de bicicleta, que en aquesta època de l'any ho faig més, les sèries que pugui fer doncs, les faig amb herba, amb uns ritmes moderats, però no faig sèries més llargues de 200 metres, perquè clar, és que m'entreno i ara m'entreno per fer 60, que és el que hi ha a la pista coberta, el primer repte. I llavors acabat ja a mitjans de novembre, doncs ja començaré a fer sèries més ràpides, vaig a córrer 2 dies a la setmana i ja també començaré a introduir el que és, perquè ara estic fent força molt general, amb pocs quilos i bastantes repeticions, i ara doncs, ja començaré a introduir doncs, més peses, menys repeticions, per exemple, algun treball d'arrossegaments, que és això, bueno, ja sabeu el que és, no? Córrer amb una cosa aquí enganxada per agafar més potència. I a mica en mica, diríem, les sèries van... cada cop són més ràpides, augmento més els temps de recuperació. Bàsicament les meves sèries, faig el que et dic, sèries curtes i llargues, per exemple, blocs de 80 metres, 2x3x80, o 2x4, o 2x5, depenent, vaig baixant, i després doncs, sèries de 200 i 150, una mica més lentes. Llavors, els temps de recuperació es van ampliant, les sèries es van reduint i els cronos tenen que anar millorant cada cop més ràpid. Llavors, doncs, a mesura que m'acosto a la competició, vaig això, les peses també cada cop es van tornar més ràpides, també primer pujo volum, pujo intensitat, després ja baixo peses i tot més ràpid, no? Fins a arribar a lo que és que ara faré l'hivern, la competició de pista coberta, que faré el 60 i la llargada, si Déu vol, i toco fusta, perquè malgrat pacto molt, però també em lesiono. I doncs, bàsicament amb això. Llavors l'aire lliure, doncs, una mica ja la transició, ja quasi directament passo ja a preparar el 100, ja fent sèries una mica més llargues, no canvia gaire. Sí, una altra pregunta. El pròxim repte que tens més a prop, tant a pista coberta com després a pista descoberta, quin serà? El de pista coberta tinc el campionat del món a Polònia, a Turun, llavors pues, el 60, a veure que l'any passat vaig tenir una fascitis plantar i no vaig poder competir, i el 60 és una prova que se'm dona molt bé, perquè bueno, jo soc molt explosiva i curs se'm dona molt bé, doncs tinc el 60 i la llargada, això a la pista coberta. I a l'aire lliure, bueno, a part de participar també als campionats d'Espanya Masters i tot això, aquest any hi ha campionat d'Europa a Venècia, també al setembre, que també, si Déu vol, pues, tinc intenció d'anar-hi. Clar, això dels màsters, a veure, allò dels campionats, tot s'ha de relativitzar, eh? Vull dir, tampoc podem xulejar molt de que jo sóc campiona del món, això, vale, sí, està bé, però... vull dir, pensa que són viatges que ens els paguem nosaltres i estan oberts a tothom, i hi ha campionats que jo què sé, si et toca un campionat per exemple a Canadà, són 4 i al cabo, perquè saps què vull dir, llavors potser és molt fàcil guanyar una medalla, en vas a no sé on i guanyes una medalla, i jo tinc campionats que ho he fet brutal i pues, perquè era els últims anys de categoria estava i bueno, no ho he fet tan bé. Bueno, i al revés, no? Pues, anys que potser no estava tan en forma i ho he fet bé. No és el cas d'aquest estiu, que ho he fet jo molt bé i tenim bones rivals. Però bueno, vull dir que ho hem de contextualitzar i que no es pot comparar una medalla màster amb les absolutes. Vull dir, jo no tenia el nivell d'atleta de millors del món, de l'èlita mundial, i ara com a veterana ho aconsegueixo. Penso que encara és més important en el màster doncs, els rècords, no? I al final millorar-te tu mateix. No? Algú més vol fer alguna altra pregunta?
Doncs agrair-te, Loles, que hagis vingut. Gràcies a vosaltres. Experiència. Ha estat un plaer. Molt divertit.